A l'energia eòlica, que té una quota comarcal, ens hem trobat que precisament municipis que havien mostrat interès a acollir-la doncs no tenen aquesta quota assignada, i d'altres, que en principi no la tenien plantejada, doncs estan rebent proposta per tenir megawatts. El que estem plantejant és que aquesta quota comarcal també es pugui repartir en base als interessos de cada municipi, de tal manera que aquells que no en volen, que no en tenen o que no tenen capacitat per poder acollir-la, doncs puguin cedir la seva quota a aquells municipis que per interès, per estratègia o simplement per les característiques territorials, orogràfiques, geogràfiques dels seus termes municipals, sí que són potencials acollidores d'energia eòlica. Aquests municipis són de la part nord-occidental de la comarca del Priorat, són municipis que els seus termes tenen les condicions orogràfiques adequades per poder implantar, i a més ja tenen a tocar dels seus termes centrals eòliques que estan funcionant. Al final el que es planteja seria una ampliació d'aquestes centrals per generar aquest continu territorial i poder incrementar la potència produïda sense haver d'alterar altres espais que ara mateix no tenen interès i tampoc estan per la labor d'acollir energia eòlica. Actualment ja estem per damunt del 100% de la quota de solidaritat comarcal, és a dir, estem produint 50 cops o un 50% més de l'energia que consumim. Som una comarca de poca població i això es nota en els consums. És a dir, aquí que nosaltres ja tenim aquesta quota territorial, doncs el que demanem és que precisament es tingui en compte que la implantació de renovables respongui primer a les necessitats de consum que tenim com a territori, i que un cop s'hagi fet això, doncs que es puguin plantejar les possibilitats per poder aportar aquesta quota de país general, però que tot s'acabi carregant amb una proposta de Plater que ens aniríem entre el 400 i el 700% més de l'energia que produïm, crec que és del tot injust i desequilibrat. La quota eòlica d'Ulldemolins és relativament baixa perquè com a municipi no tenim les condicions idònies per acollir-ne, tot i així s'ha fet una proposta que en el nostre cas casa amb el que hauria de ser el futur Parc Natural de les Muntanyes de Prades. Per tant, sabem que en el moment que es faci la declaració d'aquest parc, en tractar-se d'un espai natural protegit, doncs la quota que se'ns ha assignat de molins eòlics quedarà totalment descartada. Nosaltres ara mateix tenim un parc que és limítrof a nivell terme municipal, els molins que estan més a prop estan a menys de 50 metres del terme municipal i a nivell impacte visual ja el tens. Vull dir, tampoc no et canvia de tindre o no tindre'ls. Al final pensem que les energies renovables són el futur i que tothom ha d'aportar el seu gra d'arena, i també s'ha de tindre en compte que els impostos que recauda un ajuntament amb un parc eòlic o sense són molt diferents, i en un municipi de 100 habitants, si tens un parc, si més no el que recaptis tant d'ICIO quan es construeix el parc com el que puguis anar cobrant després, són tot eines que t'ajuden a tirar endavant i a poder fer més coses a nivell municipal i desenvolupar nous projectes. El Plater a nosaltres no ens fica pràcticament potència. O sigui, és bàsicament la que puguis tindre d'autogeneració entaulada, però a nivell, quan es tenen en compte els pendents, els forestos públics, les zones de ribera, vull dir, al final la geografia que tenim és molt complexa i el limita moltíssim. Llavors, intentar desenvolupar energia solar és pràcticament impossible perquè està en una vall i tindre moltes serralades, hi ha moltes ombres i no hi ha espais òptims per poder desenvolupar-la, però amb el que és energia eòlica sí que és competitiu, perquè hi ha dos serres que tenen molt vent, tenen moltes hores de vent i les posicions on són atractives.